Siempre que vuelves a casa, me pillas en la cocina, empadurnada de harina, con las manos en la masa. Molt bona vesprada, amiguets i amiguetes de la Falla Nacho Ordana, i benvinguts al berenar del Tirant. Soc Toni Carceller i va ser finalista de Masterchef allà per l'any 1450, una cosa així, i el que anem a fer avui és una recepta de més o menys de 1430 a 1440. És la crema de Sant Josep, ara coneguda com la crema catalana, però el seu origen és valencià. Necessitarem 1 litre de llet, 8 ous i soles la llema, un poquet de corfa de llima, que la tallarem i la arreglarem molt bé, un poquet de canella, en una vareta jo crec que estarà bé. Almidó, que l'almidó ara podeu utilitzar maicena. L'almidó d'antes era diferent, perquè era d'arrel, era molt diferent, però ara maicena arreglat. 40 grams, jo crec que en 40 grams és suficient. També necessitarem 200 grams de sucre. En primer lloc, el que anem a fer és calfar la llet en un poquet de la llima i la canella. Agarrem el copó de llet, la tirem dins d'un recipient, tirem una rameta de canella i ara agarrem un poquet la llima. Jo crec que en mitja llima jo crec que és suficient. Si vos seguís algun trosset i és un poquet la llima, i aquest trosset no el gasteu. Sols necessitem la pell, perquè si no amarga i ja el sabor és diferent. Calfar-ho i quan comenci a bullir, enseguida que vegeu que comença a bullir, ho parem, ¿vale? Hasta ara, me'n vaig a calfar-ho. Ja tenim la llet preparada, el que hem fet és infusionar la llet en la canella i en la llima. Una oloreta espectacular. Agarrar els ous i separar la clara de la llema. Anem a fer un truquet a veure si mos és bé, que ho podeu fer en casa i és superfàcil. Trenquem un ou, agarrem el ou, el trenquem i el deixem així. Agarrem una botella de plàstic, apretem. Ja la tenim, haveu vist? Superfàcil, ja tenim separat una llema de la clara. Anem a fer-les totes igual. Agarrem l'ou i el sucre. En recordeu que són 200 grams de sucre. N'hi ha que fer com una massa, com si fos una crema. N'hi ha que tindre paciència, és molt important. En aquesta època no tenim ni mòbils ni tenim res, doncs cuinàvem. Té que estar ben integrat el sucre en l'ou. I el següent pas quin és? Del litre de llet que teníem, hem reservat un got. En aquest got anem a ficar dins l'almidó i tirem la maicena o l'almidó en la llet. I quan estiga mesclat, la tenim que calentar també un poquet, ¿vale? Un minutet, calfem i continuem. Hasta ara. Juntem la llet en l'almidó, en l'ou i el sucre, que vaig unint-se tot. Tenim la llet que tenim antes en la llima i la canella, i què fem? Juntem la mescla entre de la llet, l'almidó, l'ou i el sucre. Menegem. L'oloreta és espectacular. Ara està líquid, però per què després se farà un poquet més sòlid? Per l'almidó, que fa una reacció que el que fa és que espesse, i quan espesse és quan se té que gelar. Entonces, el que tenim que fer ara és guardar-ho unes 2 horetes en la nevera i ho tindrem ja per a menjar. Agarrar recipients com este i l'anem en el líquid, plenem i fem les dosis que vulguem. Anem a fer una. Ho fiquem en la nevera unes 2 horetes i ho tenim ja preparat per a menjar. Anem a tastar-ho. Superbo.